Doncs, si li sembla, senyor Anguera, comencem amb el nostre debat. Enric, tu mateix? Sí, estava pensant, és un tema recurrent, però jo crec que és interessant, que seria, hi ha alguna manera de poder certificar a un consumidor quan entra a una pàgina web, en aquest cas una pàgina web que està prestant serveis turístics, que aquella empresa té unes pràctiques comercials electròniques correctes? Hi ha alguna manera? Treballeu amb alguna agència, per exemple, l'ICUA, que vetlla per la qualitat d'internet. Treballeu conjuntament aquests aspectes per poder donar una certa seguretat al consumidor online? Bé, de fet, nosaltres estem habilitats per donar aquests distintius, el distintiu Confiança Online, conegut, perquè ICUA també és un dels organismes que vetlla per això, i per tant nosaltres podem fer aquesta feina de certificació i de vetllar. Ara bé, això garanteix certes regles en el que és la contractació electrònica, per tant que segueixin uns passos adequats. No garanteix que no hi hagin alguna clàusula abusiva, que les ofertes que es fagin no respectin del tot la normativa de consum, és a dir, que són aspectes diferents. Un és la contractació electrònica i l'altre és els drets dels consumidors. Nosaltres, les nostres recomanacions a l'hora de comprar per internet són molt senzilles, perquè en el fons només has de ser conscient que aquella proximitat que tens tu quan vas a comprar en un establiment i per tant aquesta confiança que et dona saber on estàs comprant, on situes l'establiment, de quina marca estàs parlant, a lo millor a internet estàs perdent la vista. Per tant, aquesta identificació, sobretot de qui hi ha darrere, una certa desconfiança, sobretot la primera vegada que es fa un tipus de contractació, jo crec que són elements fonamentals, independentment dels temes de seguretat, sobretot en el moment que es donen dades del nostre compte corrent, de la nostra targeta de crèdit, que aquí sí que és clar que hi ha uns requisits molt més fàcils de seguir i molt més evidents per garantir una seguretat en els pagaments. Ara, garantir la part de protecció als drets dels consumidors és més difícil. Nosaltres sempre diem una empresa adherida a l'arbitratge de consum dona un plus de qualitat. Per què? Perquè com a mínim saps que davant d'un problema tindràs una solució. És a dir, no donarem la raó al consumidor, la donarem a qui la tingui, però com a mínim aquell consumidor que haurà tingut aquell problema tindrà una resposta. En aquests moments, com que la mediació és voluntària i l'arbitratge també es pot anar voluntàriament, en molts casos el consumidor queda frustrat perquè no li han donat ni resposta. Per tant, contractar a través d'empreses que estiguin adherides a l'arbitratge de consum, i això a la pàgina web hi ha el distintiu visible, doncs també és una garantia més que tenim a l'hora de contractar. Per l'experiència quotidiana de la seva activitat, aquelles empreses que són advertides o inclús sancionades per alguna pràctica irregular, després corregeixen definitivament aquella actuació o per contra, potser si paguen la sanció, entenen que allò és un cost amb el qual ja havien comptat potser i continuen després mantenint aquella pràctica irregular? Aquesta és una bona pregunta i ens l'hem plantejat des de fa un parell d'anys. Per què? Doncs perquè per moltes empreses sancions de 30, 40, 50.000 euros els hi fan pessigolles, i per tant en determinades empreses l'important no és tant l'import sinó una pràctica que hem començat a fer fa un parell de setmanes precisament, que és la publicitat de la sanció. És a dir, no només imposar una multa, sinó fer públic que a aquesta empresa li hem posat una multa. I això jo estic convençut que farà molt més efectives totes aquestes sancions que es posen. Hem de pensar que al cap d'un any instruïm aproximadament 1 miler de sancions. Per tant, estem molt a prop del mercat del que està passant. Ara, quantes corregeixen les pràctiques? Segurament el percentatge ja comença a baixar. Amb la publicitat de la sanció estem intentant guanyar efectivitat i jo crec que l'aconseguirem a través d'aquesta mesura, que és aquest compromís públic de ser més transparents, d'explicar quines són les empreses que incompleixen, però també no per perseguir ningú, també per protegir les empreses que ho fan bé. És a dir, en el fons és una competència deslleial permetre que empreses facin ofertes fraudulentes i les que ho estan fent bé, doncs, per tant, pots fer dues coses, o premiar, incentivar d'alguna manera les que ho fan bé, o fer la llista de les que ho fan malament. Jo crec que això serà una revolució dins del món del consum i jo espero que això ens farà guanyar molta efectivitat i precisament que aquestes empreses
es plantegin no fer aquest càlcul cost-benefici de si em surt a compte incomplir, perquè total la sanció doncs, ho acabaré recuperant. Perquè el perjudici de saber-se que aquella empresa, aquella marca ha actuat incorrectament sí que pot fer bastant més mal de cara al consumidor. Exactament, d'això es tracta, de ser transparents i ser exemplaritzants també. I per tant això ho veurem més sovint, és a dir, nosaltres no podem fer públiques les sancions quan volem, la llei protegeix també a les empreses i per tant els hi dona diversos recursos judicials, jurídics, i en molts casos ho acabem fent públic al pas d'uns quants mesos, però bé, ho fem quan podem i això és una pràctica que els consumidors que veuran que cada vegada més sortirà l'Agència Catalana del Consum dient aquestes empreses d'aquest sector han rebut aquesta sanció i a més per aquests motius, que també és important saber, potser que l'empresa ho fa tot molt bé però aquesta cosa no, per tant és donar informació a la gent perquè després contracti i consumeixi lliurement, que és del que es tracta. Hi hauria recriminacions a fer als usuaris? Són conscients de les seves obligacions? Bé, aquest és un aspecte que nosaltres no descuidem mai. Sempre, tot i que la nostra missió és garantir els drets dels consumidors, i això ho tenim molt present en la nostra activitat, els deures dels consumidors són fonamentals. I els consumidors han de conèixer els seus deures, també els seus drets, perquè en molts casos ells mateixos els poden fer valer directament. A vegades els organismes de consum som de segona volta. Tu primer has d'haver reclamat directament l'empresa i esperar la seva resposta abans d'optar a anar a qualsevol organisme de consum, a no ser que et vulguis només informar, no? Però és l'empresa la que ha causat el problema i la que ha de respondre, i en molts casos, i sobretot les empreses bones, el problema ni ens arriba a nosaltres, es resol directament a través d'aquesta reclamació. Per tant, recordar els deures dels consumidors a l'hora de comprar, contractar, és també fonamental. És a dir, que hem de ser també més responsables. Necessitem empresaris i empreses més responsables i consumidors també més coneixedors de quins drets i quins deures tenen a l'hora de consumir.